Molt bones a tots la gent que esteu aquí connectats als 40, al nostre YouTube i també a través del nostre web que és els40.cat, perquè avui tenim la visita d'un artista que acaba de publicar el seu nou treball i a més està molt il·lusionada i molt contenta amb el que vindrà a partir d'ara. Julieta, com estàs? Què tal? Molt bé, molt contenta d'estar aquí. Ara em deies, la setmana prèvia a sortir aquest disc és la setmana que he estat segurament més nerviosa o el disc més esperat que jo tenia que sortís, no? Una mica aquest 23. Sí, la veritat que, no sé, el sento d'una manera molt especial, molt diferent. Al final és un disc molt personal, de tot el que he fet llega el que més, amb diferència. També al final és una aposta diferent, és un so nou, i això sempre doncs, fa nervis, però bueno, amb molta confiança també en el disc, que me l'estimo moltíssim, li tinc molt amor i amb ganes de que la gent ja se'l faci seu, que ara ja no és meu, ja és de la gent. Total. 23, que és un número també que té molt a veure amb tu, és a dir, un disc molt personal també amb aquest número 23, perquè és l'edat amb el que el vas crear, pràcticament tot el disc, i també l'edat que ja no tens, però que va sortir el disc. No sé si això també et vas fer com una referència a l'Adele, que feia molt això, el seu disc 21, 30, i va ser una mica una idea que va sortir d'allà. Sí, total, o sigui, vaig tenir diverses opcions de nom, però al final això de l'Adele era superbona referència, m'encanta, no? Al final jo crec que tots els discos que faig és algo molt contemporani a mi, no? I m'agrada que representi una etapa de la meva vida. És veritat que és un disc que reflexiona sobre moltes coses, també de la meva infantesa, adolescència, no? Com engloba moltes Julietes, però sí que ha sigut el meu tema de conversa, no? I de pensament en aquest disc i en aquests 23 anys, 22, aquests 20-somethings que engloben això. I una cosa curiosa que deia els 23, perquè, clar, tu el disc el portes fent durant aquesta etapa i surt 2 setmanes més tard de tu fes 24, que és el moment aquí de... No sé si estava previst sortir... M'ha fet ràbia una mica. Sí, a veure, sí, estava previst una miqueta abans, però bueno, és igual, ja... Sempre hi ha canvis de plans i al final tot ho fem perquè quedi el millor possible. Sí que hagués fet gràcia, no? I també, bueno, em recordava molt com a l'abril, el disc, no? Al final surt al maig, bueno, no, de maig, que bueno, també està bé. Però sí, era una mica la idea, però bueno, que també serà, durant molts més anys serà 23 que no pas l'any que ha sigut. I sobretot perquè quan l'has estat creant i l'has estat treballant, tenies 23 anys, que és on es plasmen també aquestes cançons, la sonoritat, el que tu tenies al cap. Sí, bueno, a veure, realment sí, l'he fet aquest últim any, però bueno, també sento que és un disc que inconscientment porto molt de temps pensant-lo. De fet, el concepte ja l'estava pensant abans de fer 5AM, que era el meu primer disc. És un disc que porto coent des de fa molt de temps, realment, sí. I també el que dèiem, el número que va del teu aniversari, del teu cumple. En una cançó, Tornado, parles una miqueta d'això i parles dels aniversaris que sempre vas una mica de reflexió de tot el que ha passat i també hi ha plors, la gran majoria d'aniversaris. Sí, jo és que soc una persona molt nostàlgica, molt melancòlica, m'encanta ser-ho, que és el que dic sempre, que això vol dir que m'han passat coses molt xules a la vida i que tinc molt bons records. I sí, jo crec que és una cosa que li passa a bastanta gent, que el dia del teu aniversari plores, però perquè no de pena, al final és com de pensar tot el que has viscut, el que estàs vivint, la gent... Al final és un dia que estàs envoltat de la gent que més estimes, de la teva família, els teus amics. Jo crec que és una cosa que m'emociona, no? Em va pillar que estava a Sevilla de concert i jo estava emocionada pensant, que guai, no? Que estic celebrant el meu aniversari aquí, fent un concert i superagraïda, no? També és com de gratitud. I vaig dedicar-hi una cançó perquè és un sentiment bastant comú. I aquest any també van haver-hi plors? Clar, home, a les 12 ja estava llairimeta, amb el meu mànager allà abraçant-nos. No, però perquè em fa feliç, ja et dic, o sigui, jo estic superagraïda del que estic vivint i m'ho passo de fàbula, la veritat. I a més, clar, en aquest aniversari, a l'últim, el pensar que en 2 setmanes ja surt el disc, que tot l'any que portem, ja els últims detalls, ja hem ensenyat alguna cançó, clar, tota aquesta voràgina de sensacions suposo que encara va fer potenciar molt més aquest aniversari dels 24. Sí, o sigui, és que són moltes emocions, o sigui, ja et dic, i és això, és una cosa tan personal. Al final, és que per mi el mes d'abril també és un mes molt intens, perquè Sant Jordi, el meu aniversari i tal, no? I els avançaments han sigut... Que comença a fer bon temps, que això també ajuda. Clar, estem molt feliços. El canvi d'hora, que ja hi ha una hora més de llum. Ens encanta que a les 7 sigui de dia encara. I és un mes superguai, supermaco. I sí, molt emocionada. Sempre estic molt emocionada en aquestes dates. I això que explicaves, que el teu aniversari també fas una mica de retrospecció, el pas del temps també és una temàtica que hi trobem en aquest 23, no? No sé si tu, clar, amb els últims anys, 4 o 5 anys que ja comences la teva carrera musical, clar, t'han passat moltes coses. No sé si això et costa a vegades de parar els peus a terra amb tanta voràgina de números, de concerts, amunt avall, i pensar tot el que estic vivint i tot el que m'està passant, que a vegades la pròpia inèrcia no et deixa gaudir d'això i al cap del temps és, ostres, Déu-n'hi-do, què ha passat aquí? Sí, ja et dic, ha sigut una bogeria. Per mi ha sigut com viure una altra vida, no? O sigui, han sigut això
3, 4 anys que jo sento que han passat 10, saps? O sigui, perquè són tantes emocions, et passen tantes coses i no tens temps d'assimilar les coses. No et passa una cosa i és que ja estàs pensant en la següent tota l'estona. Sí que és veritat que aquests últims mesos i amb aquest disc he volgut aterrar una mica tot, no? I dir, vale, Ju, com estàs, no? Vull dir, realment, com ho estàs vivint i com vols enfocar també la carrera, no? Que a vegades et passa que vas amb un pilot automàtic i tampoc acabes... No prens decisions tampoc a vegades per tu mateix, no? Perquè et surten les oportunitats i perquè les fas, no? I aquest disc va ser molt de dir, no, vull dir, anem a fer alguna cosa que ho senti al 100% i enfocar bé la trajectòria. Clar. I moltes vegades també ho parlem amb molts artistes que venen per aquí, que quan tens 17, 18 anys, 19, clar, d'any a any, l'evolució de les coses que escoltes fins i tot és molt variada. Canvies molt. Canvia molt, clar, i en el punt aquest que vas fent anys vas descobrint moltes més cançons, estils que vas anar provant. No sé si tu ara creus que ja has trobat una miqueta el que vols, el que t'agradaria estirar del fil, o qui sap si l'any que ve surt un altre projecte que sigui una mica més diferent, perquè és veritat que aquestes 8 cançons totes són molt diferents, que cadascú té un univers diferent. M'agradaria pensar que no, vull dir, jo crec que al final el meu projecte es basa en canviar tota l'estona, m'encanta sempre provar coses noves. Sí que aquest disc crec que tenia molt la idea d'ajuntar tots els meus mons, no?, a la seva manera, però vull dir, com aquesta cara que tinc més jo de cantautora, més íntima, més indie, que al final soc una persona que vinc molt de l'indie, tot i que no ho sembli, però sí, realment jo vaig començar fent música més indie, a guitarra, jo, no? Però també aquesta altra cara més del pop, algo més canyero, l'electrònica també és una que m'encanta, no? I va ser com un repte bastant gran de dir com junto aquestes dues coses i al final crec que ha quedat resumit en un pop romàntic, que és com ho estic definint jo ara aquests dies, perquè crec que és la meva definició, no? Que és una barreja entre la part electrònica, les cordes, els cors de les nenes, vull dir, hi ha com moltes coses, no, allà. Clar, tu explicaves això, que és el mix entre el cantautorisme, perquè ens entenguem una miqueta, i el popstar, i a la mescla aquesta, i també amb el teu segell, que això és el que sempre es busca, que una artista, quan l'escoltis a la ràdio o a qualsevol lloc, ja l'identifiquis molt clarament. I això és veritat que amb tu ha passat des de pràcticament al principi. Hi ha la forma de cantar, la forma d'expressar-te, i en aquest disc jo crec que també es potencia, però cap a dalt. Vull dir, que fer-ho molt més créixer, tot això. Totalment. Va ser també molt un procés d'agafar les meves bases, no?, i dir quina és l'essència de Julieta, també, no? També a nivell vocal crec que he potenciat moltes coses. És veritat que jo sempre fins ara havia cantat molt en un registre, però jo també tinc un registre més greu que és superxulo i molt interessant i també l'he treballat molt en aquest disc. Jo crec que al final és agafar aquesta essència, o sigui, per mi la meva essència és el més important i sempre la vull cuidar moltíssim i a més jo sé que és el que connecta amb la gent, no?, i fa que la gent m'estimi, no? Però, bueno, sempre es pot pintar de moltes maneres i adornar-la de moltes maneres, però que sempre estigui allà present, evidentment. I també el que parles de les cançons una mica és en el créixer, en l'evolució, el pas del temps, òbviament, que va passant, i l'evolució en aquesta. No sé si tu també l'etapa, diguem, d'adolescència ja la tens com acabada, perquè també passa moltes vegades que una persona com tu, que des dels 17 comença a tenir rellevància a xarxes i tal, una mica l'emputxen a madurar molt més ràpid, a tenir que fer-ho tot molt bé des del primer moment, no sortir mai del carril, perquè ets una persona pública ja directament. Això no sé si tu has viscut d'aquesta manera. Sí, no, jo sempre he dit que he après fent, o sigui, jo no ho havia fet mai, jo mai m'havia pujat a un escenari i al final és tirar endavant, és veritat que et surten oportunitats i coses que jo a vegades he sentit que no estava al nivell en el sentit de dir, hòstia, potser no estic preparada, no? Però és igual, ho faig i aprendré d'això. Ara sí que em noto molt més preparada per algunes coses, no? Que potser abans em feien més por, però ara és com, sí, o faig coses, gravo vídeos o coses i dic, vale, ho estic fent bé perquè al final tinc una carrera i tinc una trajectòria i he après moltíssim. O sobre l'escenari noto que he après una barbaritat, no? I per mi, jo sóc bastant obsessiva amb el tema de l'evolució, no? I el creixement com a artista, que crec que al final un artista no és sempre la mateixa persona, no? Sinó que és un cúmul, vas acumulant experiència i fa que siguis més gran i, vull estar aprenent anys i anys, no vull parar d'aprendre mai, això segur. Però sí que és veritat que el que també porta al pas de l'adolescència, potser ja un punt més madur, és que ja quan ets jove, adolescent, tot et sembla un joc, que bé m'ho estic passant, que divertit, tal, i arriba un moment que potser hi arriba una miqueta les pressions de dir, ostres, que estic aquí aguantant tot això i tal. No sé si això també t'ha passat en aquests últims 2-3 anys. Total, aviam, jo és que sempre dic que per mi al principi tot això va ser com un regal, no? Vull dir, jo no m'ho esperava, jo no em dedicava a això i va ser com tinc una oportunitat xulíssima de viure dels meus somnis i les coses més maques que m'han passat a la vida. I sí que al principi és més low-key, vas fent i com algo molt divertit. Era un concert aquí, m'han convidat a cantar allà, que divertit. Flipes, tot és nou, tota l'estona i és molt guai.
Ara encara segueixo vivint-ho d'aquesta manera, i d'una manera molt genuïna, perquè crec que no ho he perdut això, però sí que és veritat que les pressions amb un mateix també estan presents, de que a nivell professional vols estar al nivell, fer les coses bé. És una que jo potser abans anava a l'estudi i no em mirava res de les melodies ni de res, i ara m'ho miro tot bé, miro les parts vocals, les lletres, me les miro perfectes, no? Perquè també vas sabent més, tu no tens més esperit crític sobre el que fas també amb el temps. Clar, suposo que et tornes més autoexigent amb tot això. Clar, molt més. Jo m'he durat molt... Sempre m'he sigut bastant, crec que sempre he sigut molt professional amb el meu projecte i m'ho he currat molt des del principi, però ja et dic, saps més coses, no? Al final i tens més calle, al final vas aprenent... Clar. Ja. I un disc que, almenys en l'Instagram, a l'última fotografia que vas penjar, es veu com amb dues cares, cara A, cara B. No sé si això també és una forma de conceptuar-lo amb dues fases diferents. Les primeres 4 cançons com a cara A, cara B, o això és per un vinil que seran les dues cares, o... És pel vinil. Vale. No sé, que igual a vegades que no llegim les dues parts. No, és tot seguit, realment el disc és... M'agrada pensar que són com contes, no? I cada un és una història, té els seus personatges, no? Hi ha el cavaller, a més hi ha l'ova, no? Hi ha com aquesta idea, com aquesta estètica més de conte. Però no, va tot seguit. El vinil, realment ha quedat preciós, és xulíssim, la gent li encanta aquestes coses i mola tenir-lo, no? Sí. I ara parlaves de molts personatges, del cavaller, que surt en un dels videoclips, també de la lloba. I al final també ho resumeixes tu, explicaves amb elles... Jo, com ho tinc aquí apuntat en algun lloc, per no liar-la, Sí. Tu tens... que no ho trobo per aquí. Elles, jo i ell, no? Exactament. No sé on per això. Que és una mica el resum d'aquestes cançons, no? També de l'amistat, de tu mateixa i tot el que t'envolta al voltant. Sí, ja et dic que és molt autobiogràfic. Això parla de les meves amigues, de mi, del meu amor propi, del meu concepte que he tingut fins ara sobre l'amor romàntic, no? I també desmuntar algunes coses. I sí, ja et dic, és molt personal, no? Al final també cada qual se'l farà seu, però almenys que la gent sàpiga que és la història, com diu la Billie Eilish també, que ella escriu tot literal, és tal qual, al peu de la lletra tot, no? Que això és una cosa que m'encanta. Fa una mica de respecte a vegades, però mira, ja m'és igual tot. I ara parlaves això dels contes, que també és la cançó que s'obre es diu així precisament, i del conte de l'amor romàntic, que també aquí fa referència, també en el videoclip de M'oblido oblidar-te, també surt una persona vestit de cavaller, el príncep, la princesa una miqueta. No sé si això també venia una miqueta del príncep o el cavaller, una etiqueta que a vegades t'han posat de princesa catalana del pop o alguna cosa així. Això m'agrada, això em fa risa, la veritat que em fa molta gràcia que m'ho diguin, però era com una mica per seguir amb aquesta narrativa més teatral, no? Al final penso com que és com parla de la caiguda dels per sempre, no? D'alguna manera, i com si tot al final, la vida, no? Quan idealitzes les coses és com si fos un decorat, no? I al final és tan simple com desmuntar aquest decorat i adonar-te que la vida és més flexible i que no és una cosa tan rígida, no? Al final, l'últim vídeo, que és el de l'amor de la meva vida, te n'adones que l'habitació on hem gravat tots, hem fet les fotos, al final simplement és un decorat, no? Però d'una manera com molt optimista, no? I com veient-ho d'una manera positiva, no? Tota aquesta cosa que no sigui tan sec i tan rígid tot. I a mi el que m'agrada molt és escoltar-me els discs en forma lineal, com estan concebuts de primera a l'última, i quan acabes el disc, l'última cançó és una cosa que jo no m'esperava, i és el Amics per sempre, que una cosa que jo no sabia és que és d'Andrew Lloyd Webber, i pensava que ja directament era dels Manolos, però no, això. I fet de forma també molt Julieta, totalment. Sí, realment, molta gent m'ho ha dit, que no s'esperava aquesta cançó. Jo és que és una de les meves cançons preferides, m'encanta. Trobo que la lletra és increïble, és preciosa, però em recorda molt a quan jo era més petita, també per mi és molt Barcelona, aquesta cançó. I és una cançó com els meus amics cantem sempre, típic karaoke, de risses, i va ser com, al final també és una oda a l'amistat, no? També aquest disc per mi parla molt d'això i és adonar-te de l'entorn que tens i donar-li més força a això. I crec que ha quedat molt Julieta, o sigui, també era com, ja la gent coneix més aquesta versió més rumbera, no? I al final jo volia com dir, realment és una balada, és una cançó molt deep i molt trista, molt trista, com nostàlgica, melancòlica. I mola aterrar-la una mica, també. I també l'homenatge que hem parlat abans una miqueta dels amics, de les persones que t'envolten, tan importants en qualsevol carrera d'una persona que vagi creixent per agafar aquesta persona
i fer-la tornar al que realment és, no? A les arrels, a no al punt idíl·lic que tot el món t'agafa com super a tope i tal, sinó una persona com qualsevol altra, que té els seus amics i amigues, que surt de festa, que es diverteix i que és normal, vaja, per entendre'ns. Sí, és que jo en aquest sentit tinc els meus amics de sempre, o sigui, per exemple, la Bruna, que és una de les cançons, la Bruna és la meva millor amiga des que tinc 8 mesos, vull dir, és que hem crescut juntes i les nostres famílies són superamics, o sigui, és com algo molt familiar i tinc aquesta relació com tan familiar amb els meus amics de l'escola, sempre, i seguim fent el que fèiem fins ara, i és que de sempre, no? La meva vida tampoc en aquest sentit no ha canviat gens i no vull que canviï, o sigui, estic supercòmoda i superagust i és l'entorn en el que em sento bé. Això sí, una cosa que t'han preguntat a moltes entrevistes és que no trobem, entre cometes, amics artistes amb col·laboracions en aquest disc. Que a tu t'agrada fer els discs de forma teva i després les col·labos ja entendre-les d'una altra forma, no? Sí, és que clar, per mi un disc és una cosa molt personal, no? Jo fins a dia d'avui sempre ho he vist d'aquesta manera i em costa d'entendre que algú pugui... És la meva història, se'm fa raro, no? Potser si més endavant sí, no? Si ho penso ja des del principi, ja vaig enfocar en aquella direcció, o sigui, no m'estic tancant a que algun dia hi hagi col·labos dintre un disc meu, no? Però sí que és veritat que m'agrada com plantejar-ho des de zero, no? Amb l'artista, anar a l'estudi i ja juntes fer la cançó, la lletra, tal. Potser no veig tant d'enviar-li una cançó, vull dir, et vols muntar? Que sigui d'una forma orgànica, que no sigui el típic de mira, pam, sinó que sigui una persona amb qui hi ha una certa relació, que hi hagi un cert vincle i unes certes ganes, òbviament, de col·laborar de forma conjunta. Clar, no, sí, que tingui sentit dintre el que és el meu disc. Bueno, és que l'única col·labo que hi ha, que tampoc és col·labo, però és que hi ha veus de nenes, que és un... Sí, a Bruna, també la intro i Amics per sempre, que és el cor de nenes de la meva escola de quan jo era petita, no? I és clar, té sentit per mi perquè, clar, em representa moltíssim i en aquest sentit sí que no és col·labo, no? Però bueno, que hi ha veus d'altres persones, o inclús una amiga meva, la Irene, també està a la cançó de Bruna i en els seus coros, no? També tenia sentit, col·labo. Que ara parlaves de col·labo, amb Muixca, Oques Grasses, Belén Aguilera, Tiets, Figaflaues, i una que et pregunten a totes les entrevistes és per on vaig, no? Sí, clar. Aitana. Sí, l'Aitana. I està rient perquè dius un altre cop, m'han preguntat. No passa res. Que, joder, m'encantaria, jo l'admiro moltíssim a ella, és una artistaza, superintel·ligent, supertalentosa, i seria superguai. Tant de bo. Haurem de parar, no? A veure si hi ha... Sí, tant de bo, sí. Parlem de la gira, perquè Lleida vas fer l'altre dia, també Múrcia vas estar, ara ve Tàrrega, Barcelona, València, Vilajoiosa, Canet de Mar, Gandia, Bilbao, Pontevedra, Salou, Vilanova, la Geltrú, Xàtiva, Madrid, Montmeló i els que aniran sortint, suposo, no? Com es viu una gira com aquesta, amb aquest nou treball, amb aquestes ganes enormes i, sobretot, al final jo crec que a tots els artistes el que us agrada més és pujar sobre un escenari, no? Sí, jo el meu preferit 100% és la performance, m'encanta el show. Al final també jo faig uns shows molt conceptuals, vull dir, jo vaig escriure aquest show mentre estava fent el disc. Vull dir, jo els shows els escric, els guionitzo literalment escrits. I la direcció artística també la vaig fer jo i al final ha sigut un currazo, portem mesos i mesos. Jo estava preparant el Razquera al desembre i també estava amb els assajos d'aquesta gira, saps? O sigui, una bogeria, i hem fet una escenografia superxula, traslladar una mica tota aquesta idea del teatre i de més cinematogràfica que hi ha hagut en els vídeos sobre l'escenari, no? Hem muntat un arbre en el que em pujo, les ballarines que representen una mica les meves amigues, i és un show superguai. És veritat que aquest any faig menys shows que l'any passat, perquè l'any passat vaig fer 50 i pico, que va ser una bogeria, i que em vaig passar superbé, increïble, però aquest any més tranquil, però més intens i més profuns. I clar, molts d'aquests a Madrid, a Pontevedra, a Bilbao, en llocs on no hi és parla catalana. No sé com es viu també la gent que està allà, si veus que van cantant o xapurregen o intenten cantar en català o com ho fan? Sí, pues et sorprendies, eh? Vull dir, hi ha molts jocs que la gent s'ho canta tot. És veritat que alguns potser ho noto una mica que no és del tot, o l'accent també és curiós a vegades, però no, jo tinc molt bona rebuda. Vull dir, vaig estar a Múrcia l'altre dia i increïble, vull dir, molt guai, a Madrid igual. Molt contenta, la gent que li agrada també que sigui en català. Estava pensant, jo he cantat cançons en alemany sense saber ni una paraula d'alemany. Totalment, i jo en francès, jo m'he tragat una música en francès que m'encanta i me les he inventades, i vaig als concerts i me les canto inventades. Anava als concerts de l'Àngel i m'ho inventava la lletra, però donava el pego totalment. El 23 tour, hem dit una de les dates que hi ha aviat també per aquí, i també qualsevol cosa estem aquí amb els braços oberts per escoltar noves cançons. Òbviament ara
a centrar-nos en aquest, el 23, però també esperant de tot el que vagi sortint, que aquí estarem Sí, segur que... sempre. Jo no paro quieta, segur que sortirà alguna d'aquí poc també. Home, d'aquí 17 anys, un disc que es digui 40, aquí ens aniria de conya, 100%. Els 40 Tour... L'estrenem aquí, m'encanta. Està fet. Doncs, Julieta, gràcies per visitar-nos aquí als 40 i moltes gràcies topem a aquest vosaltres. 23 i que siguin 23 i 48 anys més i els que vinguin. Endavant. Moltíssimes gràcies. I vosaltres també ja ho sabeu, qualsevol cosa, el nostre Instagram que és @els40, el nostre web que és els40.cat i, òbviament, a l'FM escoltant la ràdio musical líder. Fins la propera, que vagi bé. Ai.